Venuts. Així se senten els membres del Club Nàutic d'Eivissa i així ho han expressat amb aquest cartell. I és que avui no és un dia fàcil. Després de perdre la concessió, aquest matí es respirava un ambient de tristesa i indignació. Estan molt tristos perquè hem perdut una institució que du pràcticament 100 anys aquí. Tots teníem una condició social i mai se mirava aquesta condició. Jo què sé, hem perdut l'essència, la tradició, les costums, ho hem perdut tot perquè venguin a especular. Mal dia per tots. Hem de fer força i a veure que mos depara el futur. Molta tristesa perquè és l'única banda que mos quedava amb els eivissencs. I també d'incertesa. Ara mateix no tenim cap informació. No sabem com hem d'actuar, quin procediment hem de fer. Són 99 anys d'història i famílies senceres que han crescut i viscut lligats a aquest club i la seva gent. Els meus fills han fet vela i, en fi, aquí tot Déu era... N'hi ha tot tipus d'opcions polítiques, però tot Déu s'ho dut sempre molt bé aquí. I, en fi, això es veu que ara ja s'ha acabat. Però no es perd tot i el director de l'entitat llança un missatge d'esperança. És un missatge, sobretot ara, d'esperança que volem traslladar a tota la societat eivissenca. L'escola de vela seguirà amb més força que mai, un mar de possibilitats seguirà amb més força que mai, els nostres deportistes no els abandonarem, això serà el ressorgir de l'Ave Fènix. Nosaltres ressorgirem d'entre les cendres per fer alguna cosa millor. Un futur que es comença a definir aquesta tarda amb la reunió de la Junta i dimecres que ve en assemblea de tots els socis.